L'actual contracte de la brossa de Tarragona expira a l'abril de l'any vinent i ja fa temps que es treballa per a la confecció de la principal concessió del consistori. Aquest divendres s'ha donat el pas previ a la licitació del contracte amb l'aprovació al plenari de l'estructura de costos dels tres principals lots amb què comptarà. Es tracta de les àrees de recollida de residus i neteja viària, servei de neteja de platges i terrenys municipals i del servei de deixalleria municipal. I és que aquesta és una de les principals novetats del nou contracte, que es dividirà en 5 lots, el que ara és concessionat a una única empresa. Els dos primers, però, sí que podran ser adjudicats a un mateix concessionari, mentre que la intenció del consistori és que el tercer, el de la deixalleria, pugui ser adjudicat a alguna empresa de l'àmbit de la inserció laboral. Amb tot plegat, s'espera poder guanyar amb eficiència i amb reducció de costos respecte a l'actual concessió. Amb tot el sistema que estem fent i novetats que hi haurà, i amb tot plegat, al final, el cost final serà en volum, serà menys. L'altra qüestió serà després com apliquem o com fem servir el tema de la taxa, que serà un altre tema i una altra novetat que properament treballarem. Ara l'estructura de costos aprovada aquest divendres haurà de ser validada per la Generalitat abans de procedir a la licitació del nou contracte. Ha comptat amb les abstencions del PSC, Ciutadans i el Partit Popular, uns socialistes que han defensat el contracte actual que ha estat durament criticat per grups com el de la CUP.